Crisi. Aquesta paraula ha quedat gravada a foc a l'imaginari de la nostra generació. Som fills de la crisi. Una crisi sovint engalonada amb múltiples adjectius. Crisi financera, crisi climàtica, crisi sanitària, crisi geopolítica... Ara bé, que la pluja d'etiquetes no ens faci perdre de vista l'essència del problema. Estem parlant de la crisi històrica del capitalisme i de les seves ramificacions. La consciència de viure una època de decadència ha impregnat l'esfera cultural. Les sales de cinema s'han omplert de representacions distòpiques on la humanitat afronta la seva fi. Què tenen en comú aquestes narratives de l'apocalipsi? Totes queden atrapades en el sentit comú burgès que acopla capitalisme i societat fins a confondre'ls en una mateixa cosa. Aquest és el gran triomf ideològic de la burgesia. Fer passar el seu ordre social com a natural, etern i immutable, fins al punt de donar per bo allò de que és més fàcil imaginar la fi del món que la fi del capitalisme. Però i si l'esfondrament del capitalisme no fos una mera possibilitat imaginable, sinó un fet? I si en l'ADN del capital es trobés codificada la seva autodestrucció? En aquest cas, com hauríem d'analitzar fenòmens més concrets com la crisi que estem patint a Europa? Pensem-hi. Amb l'arribada del 2024, els ministres europeus d'Economia anunciaven el retorn a l'austeritat després del parèntesis obert durant la pandèmia, quan es van flexibilitzar els topalls del dèficit i l'endeutament. Tornen les retallades, doncs? És que van marxar mai? Atenent el cicle polític que es va iniciar amb la indignació a les places i que ha acabat amb la indignitat d'acatar servilment els designis de l'OTAN, com hauríem d'entomar els proletaris una nova onada de mobilitzacions? Al voltant d'aquestes preguntes gira aquests 72 dies, posant la mirada al problema de la crisi en la seva vessant estructural, però també atenent a la seva dimensió europea. En aquesta ocasió comptarem amb la participació de Colitza, una de les veus de referència del Consell Socialista del País Basc. Conversarem també amb Kostas Lapavitsas, economista grec que va ser diputat per Syriza durant el pols amb la Troika, i amb Sergi Cotillas, també economista que ha treballat a prop la crisi del deute a Europa. Acabarem, com sempre, amb una conversa amb dos militants del moviment socialista. Si volem fer de la crisi una palanca per l'emancipació, caldrà saber de què parlem. Comencem. Per descobrir el secret que amaga la crisi, primer ens haurem de deslliurar de les idees de l'economia burgesa que hem assumit inconscientment. Sempre ens han dit que les crisis provenen de pertorbacions en els mercats, d'abusos d'especuladors sense escrúpols o, fins i tot, dels excessos d'una classe treballadora que ha viscut per sobre de les seves possibilitats. A l'obrir telenotícies i acaparar titulars les donem per vàlides, però no ho són. Per anar més enllà de les aparences, cal que ens posem les ulleres de la crítica de l'economia política. És gràcies a elles que el vell Marx va descobrir, en paraules seves, la llei més important de l'economia. Quina? La llei de la tendència decreixent de la taxa de guany. Que el nom no ens espanti. Anem a veure de què es tracta. En el capitalisme, la producció de béns d'ús és només una excusa per produir capital, és a dir, valor incrementat. Aquesta és la seva finalitat última. Si no hi ha guanys, no hi ha producció. La satisfacció de necessitats és secundària. Però com obté el capitalista aquests guanys? Invertint en mitjans de producció i en força de treball, és a dir, en maquinària i treballadors, amb la intenció de recollir beneficis un cop finalitzi el procés de producció. El gran descobriment de Marx va ser que el guany del capitalista prové del temps que el treballador treballa, de més, sense rebre retribució a canvi. Aquest temps de treball no pagat genera una plusvàlua, un increment de la inversió inicial que el capitalista emprarà per invertir de nou en la producció. Hàbit de més i més plusvàlua, el capitalista se les empesca per aconseguir-ne més invertint en tecnologia, és a dir, en nova maquinària capaç d'augmentar la productivitat. I amb això què aconsegueix? Doncs que en el mateix temps, però amb una maquinària més sofisticada, el treballador produeixi més mercaderies, el que redueix el cost de producció de cada mercaderia individual. D'aquesta manera, el capitalista omple el mercat de productes que ha aconseguit produir de forma més barata, obtenint a canvi un guany extraordinari. En una competència desfermada per no quedar-se enrere, els capitalistes s'esmercen a seguir augmentant la productivitat, invertint cada cop més i més en maquinària.
Aparentment, el paper dels treballadors queda relegat a un segon pla. Aquesta seria una situació idíl·lica pels capitalistes exitosos si no fos pel petit detall que la maquinària no produeix nou valor, doncs el valor és temps de treball i qui treballa és el treballador, no la màquina. Si donem un cop d'ull al procés d'acumulació general, la proporció en què augmenta la inversió en maquinària no es correspon amb un increment equiparable dels guanys obtinguts. Dit d'una altra manera, cada cop s'ha d'invertir més per obtenir la mateixa plusvàlua. Així doncs, la taxa de guany es redueix. Tot i això, en termes absoluts, els guanys poden seguir augmentant, fent més i més rics els capitalistes, però escanyant cada cop més el procés d'acumulació, que segueix la seva absurda carrera tot i presentar clars símptomes d'ofegament. Com veiem, la llei de la tendència decreixent de la taxa de guany posa fre a les aspiracions del capital d'acumular-se infinitament. Quan la previsió de guanys no compensa la inversió inicial, el capitalista no se la juga. En aquesta situació, bé manté el seu capital ociós a l'espera de suculentes oportunitats, bé decideix apostar a les finances, allunyant-se d'una producció que ja no li és profitosa. Això és el que anomenem crisi de sobreacumulació, on l'acumulació s'atura per l'absència de perspectives de guany. Aquesta és la crisi històrica a la que estem assistint de forma aguditzada des dels anys 70, amb l'arribada del neoliberalisme, puntada de peu endavant d'un capitalisme que excava la seva pròpia tomba. Les implicacions de la teoria marxista de la crisi són descomunals. Ara bé, la llei descrita no aplica com ho fan les lleis naturals, doncs plasma tendències de fons que, a més, es realitzen mitjançant els nostres actes. Potser per aquesta raó ha suscitat sempre tanta polèmica. Però per què és tan important una comprensió adequada de la teoria de la crisi per les aspiracions emancipadores de la humanitat? Lo primero que tenemos que tener en cuenta, lo que respecta a la teoría de la crisis en el marxismo, es que existen dos puntos de vista sobre el problema que realmente llegan a una confrontación en términos de modelo de partido y de concepción de la lucha de clases. Por un lado está el punto de vista según el cual el sistema capitalista tiene una limitación interna que se va desarrollando históricamente, es decir, lo que se ha llamado tradicionalmente el punto de vista sobre el derrumbe. Y por otro lado está el punto de vista según el cual las crisis en el sistema capitalista responden a elementos de saneamiento cuando existen desproporciones en las ramas de la producción y que después recogen la mayoría, por no decir todos los teóricos de la socialdemocracia. El punto de vista del movimiento socialista se inserta en la tradición del marxismo revolucionario, que entiende que la revolución socialista es un proceso dinámico que va a la par y que va acumulándose como experiencia y como, de alguna manera, golpes políticos y ensayos a la par de la maduración económica del sistema económico capitalista y que puede llegar a su resolución como revolución socialista completa en el momento en el cual el capitalismo se agota como lógica histórica que asegura un orden civilizatorio. Para esto tenemos que entender cuál es la concepción materialista de la historia, según la cual hay una estructura económica que tiene por función el desarrollo de la tecnología, por decirlo rápidamente y que entienda cualquiera que nos esté escuchando. El desarrollo de la productividad de trabajo en distintas fases de la historia. Y la estructura económica es cambiante en la medida en que va agotándose cuando se desarrolla la tecnología. ¿Qué sucede? El capitalismo, como el resto de fases de la historia, es una estructura de relaciones sociales que permite el avance de la tecnología respondiendo a una lógica de organizar la economía hasta cierto punto. Entonces Marx lo que hace es investigar, mediante la crítica de la economía política, cuál es ese límite. ¿Qué sucede? Que los teóricos principales del Partido de la Reforma, que son los de la socialdemocracia, como no entienden bien la tesis de la acumulación, que lo que tiene a la base es la tesis del derrumbe, lo que hacen es amputar del marxismo
la tesis fundamental, que es la que de alguna manera aplica la concepción de materialista de la historia a la fase histórica del capitalismo, que es que el capitalismo tiene unos límites históricos internos. No puede haber partido revolucionario sin una concepción del derrumbe del capitalismo que dé sentido lógico a la revolución socialista desde el punto de vista histórico, no meramente como un punto de vista voluntarista. Esto es el socialismo científico frente al utopismo. Entonces, ¿qué pasa? Si rechazamos que el capitalismo agota su lógica histórica en un momento dado, lo que hacemos es aceptar que el capitalismo tiene una base civilizatoria ilimitada que puede ordenar la sociedad con su propia lógica y que de lo que se trata es de gobernarlo. Esta es la cuestión. Y por lo tanto, podemos en todo momento hacer caso omiso a la sintomatología, vamos a decir así, de que la sociedad se va a la mierda. Dicho rápidamente. Y esta es la consecuencia de aceptar una tesis y de convertirla en partido. Partido hegemónico diría que en todos los países del mundo en estos momentos. El derrumbe es un proceso largo que además viene mediado por una serie de fenómenos operativos, por decirlo así, a los que el marxismo llama tendencias contrarrestantes. Las tendencias contrarrestantes tienen, digamos, la función de alargar o de transitar, sí, alargar o ganar tiempo para lanzar un nuevo ciclo de acumulación, pero lo más importante de todo es entender que las tendencias contrarrestantes, por su naturaleza, tienen un componente destructivo. Es decir, esto se manifiesta como proletarización o pauperización, las crisis bélicas y la crisis ecológica. Es decir, son cuestiones que al capital, como lógica abstracta, se la pela. Pero a los que habitamos en esa lógica, pues no. Es decir, la tendencia contrarrestante, según la cual hay que abaratar, es decir, en la medida en que la revolución del valor no es capaz de generar suficiente ganancia, pues hay que aumentar la tasa de explotación absoluta y por lo tanto hay que abaratar el coste de la fuerza de trabajo, es decir, el salario. El saqueo del salario, la destrucción progresiva de capas de lo que se viene llamando aristocracia obrera, clases medias y demás, eso a lo que nosotros hemos llamado proletarización. Tenemos el saqueo directo a los salarios, que se da, por un lado, directamente recortando los salarios y luego gobernar mediante la inflación. Esto es una cosa muy interesante porque la gente vive instalada en la idea de que los partidos de izquierda suben los sueldos. Porque efectivamente la izquierda, por la general, gobierna con la inflación. Es decir, sube los sueldos, eso provoca, por la general, cierto estímulo a la inflación y por lo tanto se equipara de nuevo la misma base adquisitiva o se pierde base adquisitiva. Pero en el efecto de subida de sueldos y de nueva legislación, digamos, supuestamente favorable a la clase trabajadora, pues parece que están haciendo algo. Es decir, se está aplicando igualmente la contratendencia o la tendencia contrarrestante de que, bueno, hay que hacer un reparto del pastel porque el pastel no es suficiente y por lo tanto hay que saquear de alguna manera una base salarial y bajar por debajo del mínimo la base salarial en términos de salario real, claro. Y luego, por otro lado, tenemos el saqueo al salario indirecto que se hace mediante el endeudamiento del Estado, que al final acaba repercutiendo en que cada vez partes más grandes del salario general de la población van para pagar intereses. Es decir, hay una centralización de los ahorros o de la capacidad de ahorro de esa parte superior de la clase trabajadora, por lo tanto, aniquilación de esa parte superior de la clase trabajadora y abaratamiento de los costes laborales. Pero esto significa que el sistema no funciona, no que funciona. De tal manera que, como se suele decir, a río revuelto ganancia de pescadores, bueno, pues los bancos evidentemente declaran ganancias increíbles, pero no son ganancias creadas mediante el proceso de valorización, son ganancias que proceden de golpes de manos nominales y sobre todo de saquear ahorros que ya estaban. Esa es la cuestión. Es decir, proletarización es sinónimo de destrucción del ecosistema social, de destrucción de la vida de la gente. Y esto está pasando. La segunda cuestión es que el capital, en la medida en que necesita exportar
lo que tiene sobreacumulado para buscar mercados laborales con industrias menos intensivas en capital constante, en tecnología, para poder valorizarse, pues tiene que colocar sus exportaciones. Y además tiene que asegurarse que controla y que puede saquear recursos de forma barata para abaratar también los costes del capital constante. Porque estos son tendencias contrarrestantes, como estamos diciendo, porque la base sin aplicar estas no funciona. Por lo tanto, tienen que pelearse, digamos, los conglomerados de capital financiero e industrial por esos espacios en los cuales pueden colocar sus exportaciones y pueden colocar de alguna manera los nichos de los cuales extraer toda la financiación, por ejemplo, para mantener no solo la estructura de la ganancia, sino también del salario en el centro imperialista, porque hay que mantener una plataforma de empleos que realmente valorizan poco. Entonces, ¿en qué desemboca esto? Bueno, en una sucesión de crisis bélicas que van en aumento y que pues hoy en día podrían estallar por cualquier sitio. Y en tercer lugar estaría la cuestión de la crisis ecológica y de una limitación que es extraeconómica, que ha encontrado realmente la tendencia contrarrestante que consistía en multiplicar la producción. Es decir, se topa con los límites de destrucción ecosistémica y sobre todo de agotamiento de recursos. Porque sin la multiplicación que han permitido el consumo creciente de hidrocarburos y demás, pues habría sido imposible mantener a flote el sistema. Es decir, la crisis ecológica, aparte en general de ser resultado del capitalismo, como se dice, sobre todo es resultado de un modelo de contratendencia para atenuar el derrumbe que se ha aplicado en la segunda parte del siglo XX, que es la sociedad de consumo. Es decir, americanos con 4 coches y demás. Y toda la industria que se estructura en torno a eso y a otras cuestiones. Evidentemente, para mantener unas tendencias contrarrestantes destructivas durante tanto tiempo, es importante hacer una gran inversión en intervención política directa, lo que nosotros hemos venido llamando giro autoritario de los estados y giro autoritario de la sociedad. Aumento del gasto policial, del gasto militar, hay endurecimiento de los códigos penales, mientras se suben los salarios nominales y igualmente baja el poder adquisitivo de la gente, lo que se guardan mucho de hacer es endurecer los castigos para quien, por no poder pagar, entre en una casa, por no poder pagar, roben en el supermercado y demás. Con el tema de los desalojos rápidos, con el tema del endurecimiento del Código Penal para pequeños hurtos y con el apoyo de todo el arco parlamentario de izquierdas. Pero es que esto es aquí y en cualquier sitio, porque es que si no se destruyen los fundamentos en un contexto de proletarización creciente. Importante, aumento de la actividad propagandística y de la ofensiva ideológica, y aquí dentro está el asunto, además de blindar que el capitalismo funciona y de ponerle ese discurso a la gente delante, el asunto de generar oposiciones dentro de la clase trabajadora y evitar a toda costa que ésta se unifique y reconstituya su ideología independiente. Para eso es importante, por ejemplo, oponer al proletariado nativo con el proletariado migrante y todo este tipo de cuestiones. Y, como venía diciendo, que creo que lo he dicho antes, el asunto de mantener a flote la estructura del empleo. Esto es fundamental porque el orden civilizatorio capitalista se basa en que exista empleo estable y para una mayoría social, y que la mayoría social encuentre un seguro de vida en el empleo. Entonces, cuando el empleo no funciona por tema de valorización, hay que generar empleo improductivo. Y esto es lo que no se toma en cuenta muchas veces en los debates. Digo, mira, hay tanto desempleo. Bien, pero ¿cuánto del empleo que hay es productivo en términos de valorización? Todo un trabajo de burocratización porque tienes que poner a gente a trabajar para que cobre un pequeño sueldo, de controlar esto, de controlar lo otro, de rellenar papeles en cada una de las ramas productivas. Entonces, todas estas cuestiones están de alguna manera apareciendo de forma simultánea y plantean un hándicap para la política del Partido de la Reforma liberal, pero también del Partido de la Reforma, digamos, de izquierda, que de alguna manera quiere gobernar y relanzar el capitalismo de forma más justa o como se quiera. Es que el capitalismo no está funcionando. Bien, en conexión con esto, entonces podemos pasar al tema de la pérdida de centralidad que nosotros hemos defendido desde el movimiento, desde Euskal Herriko Kontseilu Socialista, con el documento estratégico. Nosotros hemos señalado que realmente existe ahora mismo un grado de desarrollo de las fuerzas productivas que desplaza de alguna manera la centralidad del trabajo vivo. Y esto hay que explicarlo.
Primero, nosotros no estamos diciendo que no haya que dar la lucha de clases en el puesto de trabajo. Si vamos a discutir en serio, habrá que discutir lo que decimos, no lo que no decimos. Nosotros no decimos que no haya que dar la lucha de clases en el puesto de trabajo. Nosotros lo que decimos es que el trabajo vivo, desde el punto de vista civilizatorio, ha perdido su centralidad. Ahora mismo la mayor parte de la riqueza la produce la tecnología, asistida por el trabajo vivo, obviamente. Ahora, cuidado, ahora ya no estamos hablando de valorización, ahora estamos hablando en términos históricos de que existe una base material para un nuevo orden social basado en la gratuidad, en el acceso a los recursos y en la automatización de la mayor parte de la producción. Claro, esto entra en contradicción con la idea de que el trabajo privado regula tu acceso a la vida y demás, a los medios de vida y demás. ¿En qué se traduce la pérdida de centralidad del trabajo? Desde un punto de vista lógico lo hemos visto. Pero lo que sucede es cambios en la estructura del desempleo. Es decir, primero, las tasas estructurales de desempleo en la mayoría de los países han aumentado. Lo que se llamaba desempleo natural ha aumentado. Por lo menos se ha duplicado. Por otro lado, está el asunto del desempleo real, que tanto en Estados Unidos como cada vez en mayores países de Europa, el desempleo, digamos, oficial, esconde el desempleo real. Luego está el asunto de la temporalidad y la parcialidad de los contratos que se están creando, que responde realmente a una incapacidad del proceso productivo de absorber a la población activa. Por lo tanto, hay que parcializar la jornada, hay que temporalizar la jornada y demás. Y todo esto cuenta como gente que está trabajando. Todo esto impacta directamente a la organización social. Porque la gente que no accede a un trabajo estable y completo, pues no puede vivir, es decir, acceder a los medios de consumo más elementales. Lo que tenemos que tener en cuenta es que el gran ausente en la ecuación es el Partido Marxista Revolucionario, que no es otra cosa que el partido de la crisis. Es decir, es el partido que está convocado a resolver la crisis porque es una crisis histórica y civilizatoria. El partido del orden, como se le viene llamando, el partido de la reforma, que puede estar dividido en responder a intereses de, digamos, las oligarquías, lo que se llama la derecha, o intereses de las clases medias, pero al fin y al cabo el partido de la reforma está metido en el callejón de tener que relanzar la acumulación y, por lo tanto, con programas, por regla general, en el centro imperialista de reindustrialización del país. ¿Qué sucede? Que esto no acaba de funcionar. Entonces estamos, de alguna manera, metidos en el día de la marmota de todo el rato, de alguna manera, maquillar las recesiones y maquillar las crisis. Mientras no exista una recomposición de proletariado, su ideología independiente, y una culminación de todo el proceso de revolución socialista, que es un proceso de ciclos revolucionarios, que va aparejado a toda la tendencia al derrumbe que se va manifestando en crisis económicas, es decir, entendiendo que hay un proceso dialéctico según el cual ha habido revoluciones socialistas que han servido de poner también bases políticas e ideológicas para que acabe de alguna manera sucediendo una revolución socialista completa. Insisto, mientras no se recomponga el gran ausente, que es el partido de la crisis, que es el partido que impugna la forma de organizar la sociedad, pues no va a haber mucha salida, y además no es la cuestión de que no haya mucha salida, sino que las tendencias contrarrestantes de las que estamos hablando pues nos abocan a una crisis bélica de, digamos, consecuencias catastróficas, como es evidente, a una crisis ecológica que de ninguna manera se puede solucionar en un capitalismo que no funciona y tiene que seguir aplicando tendencias contrarrestantes, tampoco en el capitalismo en general, y a una depauperación constante y ahora ya salvaje de cada vez más capas de la classe trabajadora mundial. L'esfondrament del capitalisme és similar al moviment de les plaques tectòniques. Ambdós fenòmens succeeixen sense que ens n'adonem. Mentre a la superfície fem vida normal, sota els nostres peus es coven forces destructives. Quan les contradiccions són massa elevades, les plaques xoquen entre si i es produeix el fatal terratrèmol on tot cau.
Així són les crisis econòmiques que percebem, com la que el 2008 va assolar Europa deixant un rastre de deute, austeritat i patiment. Què ha passat des d'aleshores? Des de la crisi financera del 2007-2009 fins a començar la crisi del Covid, és un cicle turbulent que nosaltres, en el nostre llibre The State of Capitalism, hem caracteritzat com un interregne. An interregnum, a period between two different situations, two different regimes. And an interregnum is a situation in which the old cannot continue like before, but the new cannot be born. The new has difficulty being born. And so the system turns and turns and turns, and it cannot go forward. I think this characterizes the advanced capitalist countries, Europe, United States, Japan, and elsewhere, in the last 15 years. For 40 years, we have had domination of capitalist core economies by neoliberal policies, neoliberal ideology. Internationalization of production, globalization, internationalization of finance, financialization, all under the umbrella of neoliberalism. 40 years of this and more. During this period, the rich became extraordinarily rich, the poor became poorer, and the middle class was destroyed in many countries at the core. L'expansió internacional del capitalisme, no? Que ja després de la Segona Guerra Mundial ja es comença a construir aquest, podríem dir, per dir-ho d'alguna forma, imperialisme postcolonial, però aquí s'accelera. Té un cert èxit, no? Com a mínim als països, als Estats Units, a Nord-Amèrica i a Europa. Quan dic cert èxit no em refereixo a que sigui, diguem, beneficiós en termes generals, no faig un judici moral, sinó assoleix una hegemonia. La gent el compra, o sigui, hi ha un període en el que això, el poble, fins i tot la classe treballadora, s'hi enganxa, no? I això peta el 2008. Margaret Thatcher. 1.7% here, a loss of 37 points or so. We're down by between 3 and 4.5%. Let's talk about the speed with which we are watching this market deteriorate. We read Rentable en España a lo largo de la pasada década fue edificar, promover, comprar y vender casas. And the old cannot continue in the same way. We've obviously come to the historic end of that in terms of dynamic growth. It can continue to exist like this, but its strength and its dynamism has been exhausted. It's 15 years in which production, economy, the creation of goods, services, and material life has sustained problems. It cannot grow as before. Living standards cannot increase. There is stagnation of production. Finance cannot expand like before. And there is no obvious way in which capitalist accumulation, capitalist economic activity can regain its strength. It's in this sense that the old cannot continue, but the new cannot be born. What will be the new way of organizing economy and society, even on a capitalistic basis? You see, the big capitalist interests know that things are not going well. They have got no idea where to go. O sigui, nosaltres creiem que aquí és on topa tot aquest procés globalitzador que és d'expansió de les finances, una expansió diguem, sense precedent, no? Doncs això, clar, entra en crisi. I això ha de ser rescatat pels estats, que s'havia dit que no tenien cap tipus de poder, que havien quedat obsolets, que l'estat-nació estava superat, i en realitat qui salva el capitalisme neoliberal en aquest cas, però el capitalisme globalitzat en aquell moment, i qui salva la banca, que està, diguem, en risc letal, no? En risc de mort,
són les intervencions estatals, intervencions fiscals, sense precedent també, unes polítiques keynesianes que expandeixen la despesa pública de forma molt, molt ràpida a partir del 2008, especialment el 2009, i després intervencions dels bancs centrals, amb creació monetària. A cambio de recibir un segundo tramo de ayuda financiera. Soy de la misma opinión que el presidente francés. The first 10 years of the interregnum, from about 2009 to about 2019, what the European states did was to adopt the opposite of expansionary monetary policy when it comes to the fiscal regime. Austerity, tight policy, not spending on public goods and on welfare provision. That policy that we lived through for 10 years in Europe in the previous decade. The combination of expansionary monetary policy and tight fiscal policy that we saw in Europe was disastrous. It was a disaster. The European Central Bank increased the supply of money, and that allowed the economies to keep going. It prevented the collapse. But tight fiscal policy across Europe destroyed welfare provision, made life very difficult for working people, and at the same time constrained growth, because enterprises could not expand what they do because tight fiscal policy austerity was constraining demand. Europe had very, very bad growth performance in the previous decade, the worst of all since the 1970s. So this combination of policies was destructive. I això és el que es va fer, i es va revestir de tot el discurs ideològic i de tota la parafernàlia que vulgueu, però el que es va fer és generar recessions al sud per empobrir-lo, per reduir la seva capacitat de compra i reduir les seves balàncies comercials negatives. O sigui, el que es volia era tancar la balança comercial, reduir les importacions i augmentar les exportacions. I com que no es podia fer, devaluant la moneda, es va fer rebaixant salaris, reduint la despesa de la sanitat, reduint, sobretot, anar al poder adquisitiu de la població. Els bancs no van patir austeritat, va patir austeritat la gent. Totes aquestes polítiques dels bancs centrals no han sigut austeritat, han sigut keynesianisme pels rics i pels bancs. I en canvi la gent se li apreta el cinturó. You see, the real problem was never austerity. The real problem was never, and the left did not understand this. The real problem was never austerity. The left focused on beating austerity in the previous decade. And he was right. He was right to demand the lifting of austerity because we saw that it can be lifted. But that was never the real problem. The real problem was the problem of production and supply, the organization of production, the position of Europe as a productive complex, a productive structure in the world economy. That was always the real problem. What is Europe about? What can we produce? What kind of industries do we have? How do European economies interact? What kind of jobs have we got? What kind of technologies? In these regards, Europe is doing very badly. That was always the problem. It was never just austerity. Austerity was a problem, but not the main one. And that is reflected in how capital works. The left must be putting forth proposals for that. Overcoming capitalist production, opening new avenues for creating wealth, for new jobs, for new activities, not on a capitalist basis, but by challenging capitalism. Because European capitalism is at a dead end. So by focusing on austerity, the left misunderstood what the target was, what the issue was. L'esquerra va renunciar a fer política d'això. O sigui, el deute era una cosa central, la moneda, parlar de l'euro era una cosa central, i era una cosa que feia molta por, que ens vam autocensurar perquè hi va haver l'experiència principalment de Syriza. But what is Syriza and where did it come from? I think when we look back on it, we'll just be talking about what can happen in a European disciplined Marxist party
Ja abans jo crec que hi havia part de l'esquerra, primer, que creia que la Unió Europea era quelcom progressista i d'esquerres i era la unió dels pobles, que crec que això és un error conceptual i de no fer història, de no llegir, perquè en realitat la Unió Europea neix com un càrtel de grans empreses i és una estructura de governança burgesa dels grans capitals per poder moure's i facilitar la reproducció ampliada del capital a nivell transestatal. I tot i això, no som capaços de fer-li una crítica realment consistent i, a més, polititzar-ho amb una bona articulació de discurs, articulació ideològica i fonamentació científica, perquè ens fa por, perquè ens autocensurem, perquè també podríem dir, una de les crítiques que podríem fer-li a tot aquest moviment és que està molt centrat en guanyar. Està molt centrat en guanyar ràpid, que és molt difícil guanyar, no vam arribar a guanyar. Però si haguéssim arribat al govern, què li va passar a Syriza? Ja ho hem vist. Asumo personalmente la responsabilidad de una solución justo después del referéndum. Al mismo tiempo, insto a fortalecer este esfuerzo de negociación. Les invito a decir no a las recetas de los memorandos que destruyen Europa. Para reformar su economía, pero las reformas se han ido retrasando, implementándose solo parcialmente. Es va veure, en paral·lel a la irrupció de Podemos, el que succeeix és que la resta d'esquerra de tota Europa entoma el missatge i diu, ostres, això és el que passarà si anem per aquest camí. Aquests els hem esclafat, nosaltres no tenim la força, tampoc ens ho creiem, no anirem per aquest camí i intentarem jugar dins dels marges que ens permeti la Unió Europea, etc. Llavors aquí hi ha una contradicció de base, que és que neixes per ser partits antiausteritat, però no pots, de fet, ser partit antiausteritat, només ho pots ser retòricament. Quan arriba el Covid, la situació és tan extrema o més, s'enfonsa, diguem, el capitalisme, els mercats de capitals, es para el món, es para la producció. Estamos hablando posiblemente de alguna zona concreta de la Comunidad de Madrid. El plan de choque que está trabajando el Gobierno de España y que también en línea, y esto es importante subrayarlo, con lo que se va a aprobar a nivel europeo. Tornem una mica al 2008. Hi ha d'haver una intervenció massiva, absolutament massiva, dels estats a nivell fiscal i dels bancs centrals, generant liquiditat. Hi ha un desplegament al·lucinant de poder estatal en aquest període. So we saw that the state then can intervene, it can choose, it has enormous power. And it did. By intervening, it prevented a collapse in 2020 and in 2021. So when the state relaxed fiscal policy too, it created more money. This time we got inflation. And we got inflation because state intervention boosted demand, supply could not respond, prices began to increase. So we've ended up the last couple of years, 3 years, with high inflation. For the first time in 4 decades. Inflation sums up the weakness of the interregnum. It's a summary of it. The interregnum is a time of monsters. Meet the U.S. Army's tank hunters in Europe. You address me? Do you? No. And to create a path to NATO membership while Ukraine... Potencialmente dañinos para la salud y el medio ambiente. De donde están ahora, mucha artillería y feroces defensas rusas. Estados Unidos ya ha anunciado que el 80 o el 90% de la ayuda económica a Ucrania ya se ha gastado. And one set of monsters we're witnessing, of course, the international monsters. What we've seen during the last 15 years is an intensification of hegemonic struggles and what used to be called imperialist struggles, struggles for the control of the world economy, basically. Economic struggles. The contemporary world looks like the world in 1914, when big powers conflicted with one another for economic control, for imperialist control, for empires.
Now we don't have empires in the same way. We've got one hegemonic power, the United States. Europe is completely subservient to the United States. The elites of Europe, the old imperial powers, are nothing. They've got no independent voice. I això també té un impacte en l'economia. Tenim taxes d'inflació més altes, taxes de creixement més baixes i segurament tindrà una implicació financera en dificultats de repagament del deute. Llavors estem atrapats en una situació en la que s'ha de defensar la moneda, també es vol evitar la inflació i alhora hem d'evitar que es trenqui l'euro i que hi hagi crisi de deute al sud d'Europa. Com es fa això? Això és molt difícil de quadrar. This is a recipe for war, a recipe for conflict, a recipe for tension. That's what we're living through. The hegemonic power does not want to retreat. It wants to protect its hegemonic position. Europe is behind it. No independent position, nothing. What we've got is an incredible drift towards militarization and warmongering, even in Europe. What's striking about it in Europe is the suicidal nature of it. It's incredible. It's incredible. If you look at the United States, it's defending its hegemonic position. We can understand that. It is the hegemon, right? No hegemon wishes to retreat without defending their position. What is Europe defending? I mean, what exactly, where is the European interest in what's happening? And if you look at the war in Ukraine, for instance, right now, which is a terrible war, with hundreds of thousands of deaths, right, with the destruction of Ukraine, who is the biggest loser? If there is one clear loser, it's Europe, because energy is very expensive, economy is not going anywhere because the old cannot continue anyway, and politics has become disastrous. En aquesta crisi d'hegemonia, jo crec que hi ha una part que és de trencament de separació en blocs per dificultar als aliats /subordinats la interacció amb l'altre bloc. I això, la paradoxa que ens podem trobar en els propers anys és que Europa es suïcida per no tenir relació amb Rússia i amb la Xina i en un cert moment els Estats Units, que té molts més recursos naturals, pot aguantar molt més. Si li cal, estic segur que si cal pactar amb Xina o pactar amb Rússia, ho farà. Però nosaltres aquí a Europa som més papistes que el papa, no? La Unió Europea és més papista que el papa i és capaç de suïcidar-se i és extraordinari el grau de submissió que està mostrant l'alta burgesia alemanya, no? Germany is at the core of Europe. And German capitalism did very well in cars, in chemicals, and in machine tools. That's German productive capacity. Neither of the two competitive advantages exist anymore. There is no wage freeze, and Germany has just chosen to increase its energy costs 3 to 4 times. Its competitiveness has disappeared. The German capital did that by itself. It's astonishing to behold. And the reaction now is militarization. Does Europe really need more German tanks and a bigger German army? Is that what we need? Have we thought about this carefully? It is paramount for the left to put on the table radical proposals for peace, for reorganizing international relations, and for stopping the drift towards war, challenging the system itself, not just austerity, the system itself. It is in this way that we might begin to recover some of the historic roots of the left and make the left again a major force in Europe and help Europe get out of the interregnum, right? Help Europe get out of this dead end in which it finds itself.
Un cop escoltat els nostres entrevistats, passem a la conversa amb la nostra militància. Aquesta vegada contem amb la participació de Mireia Bedmar i Àlex Apple. Benvinguts els dos a 72 dies. Gràcies. Un plaer. Molt bé, el que hem fet fins ara és un repàs a la teoria de la crisi marxista i després també hem reflexionat sobre les seves implicacions en la conjuntura europea. Ara el que us proposo és, a partir d'unes notícies que expressin l'actualitat del moment, que ens comenteu quines són les reflexions que en podeu extreure. Anem amb la primera pregunta, comencem per tu, Apple. Notícia de l'ara.cat, del 20 de desembre del 2023. Titular: la Unió Europea torna a l'austeritat amb l'acord de les noves regles fiscals. Bàsicament el que explica és que l'acord consisteix en que a partir del 2025 es restaura el topall del 3% del dèficit públic i del 60% sobre el PIB del deute. Al final, aquest acord sorgeix de la imposició dels estats anomenats frugals, capitanejats per Alemanya, respecte als interessos de l'estat espanyol, França i Itàlia, que demanaven mesures més flexibles. Quina lectura ens pots fer d'això, Apple? Bé, gràcies, Vilches. En certa manera, agafant el fil d'aquests titulars i combinant-ho amb tot allò que han pogut aportar els experts abans, ens dona pas per introduir una qüestió de perspectiva estratègica, una perspectiva estratègica des de la nostra posició, la posició revolucionària, que ha d'apuntar a que necessàriament l'escala de poder de la burgesia que ens disposem a confrontar en l'actualitat s'articula a partir d'un centre de poder que és el superestat europeu i les institucions d'una burgesia financera europea completament plegada també, d'altra banda, als interessos atlantistes de l'OTAN, etc., que té una sèrie d'instàncies, com podrien ser el Banc Central Europeu, completament antidemocràtiques i que els dona una capacitat de comandament gairebé dictatorial per determinar les vides de milions de persones. És a dir, el clar balanç històric és que fa 15 anys van dictar una austeritat que va determinar les expectatives de vida d'una manera brutal a nivell del dia a dia, de la quotidianitat de la gent, i ara ordenen a la classe treballadora europea ser carn de canó de la guerra imperialista. La principal falla estratègica que podríem delimitar en base a aquesta perspectiva de com es configura l'actualitat del poder de la burgesia en el nostre context, en el context a escala europea, és el fet d'haver presentat o haver cregut que els estats membres de la Unió Europea contenien una mena de capacitat sobirana, de resistència contra els dictàmens d'austeritat, quan a la pràctica el que hem vist d'alguna manera és com aquests estats han actuat com pantalles, com mediacions a l'hora d'executar consignes d'austeritat emeses pel centre estratègic de la burgesia a nivell europeu. En aquest sentit, experiències com la de Syriza són demostracions que a dia d'avui ja són històriques i clares de l'impotència d'aquests programes dels partits d'esquerres, però a la vegada hem de ser conscients de que no es tracta de limitar-ho com una qüestió d'error de càlculs en les correlacions de força, sinó que a la pràctica, si veiem l'actualitat del panorama polític parlamentari europeu, no hi ha una sola força, no hi ha un sol agent que estigui plantejant una alternativa, que estigui plantejant un dissens al que vindria a ser la consigna de fons d'austeritat i guerra que es planteja des del centre de poder. En aquest sentit, justament, si algun paper estan jugant els partits d'esquerres, és més aviat el de, amb una mà, promoure una sèrie de suposades mesures de reforma que ja estan sent simplement ecos molt diluïts del que vindria a ser el seu programa històric i que s'implementen s'amplifiquen comunicativament generant tota una sèrie de frustració i de fum, una sèrie de confusió que tapa el que amb l'altra mà, diguem-ne, fan, que és assumir aquesta actualització autoritària dels estats occidentals basada això en el retall de tot el ventall de drets i llibertats que podien permetre un cert marge de protesta o de mobilització social. Això ho podem veure d'una manera bastant clara en el nostre context polític immediat, amb el paper que
el govern de coalició del PSOE i Sumar Podemos està jugant a l'estat espanyol o a la mateixa Generalitat de Catalunya el paper que està jugant Esquerra Republicana, amb les seves concrecions i vicissituds, amb les seves aritmètiques electorals variables i diversos moviments que fan, d'alguna manera són governs completament reconeguts i avalats pels interessos de la burgesia internacional i nacional i que no dubtaran i no han dubtat fins ara en aplicar el programa de força que aquesta planteja. El que potser sí que m'agradaria plantejar en un sentit més de pregunta polèmica és una pregunta dirigida a aquelles forces que en aquest taulell polític recomposat estan d'alguna manera intentant plantejar com aquest vell programa de la reforma en una forma actualitzada, com tornar-ho a plantejar una repetició d'aquella política realista que té un marge de viabilitat, agents com són la CUP i el procés, en principi, de canvi intern en el que està immers, o Podemos ascendint-se del grup parlamentari i generant tota una sèrie de contorsions, sembla, marcant perfil d'esquerres. La pregunta, i torno, seria: quin és el vostre pla de contingència? Quin pla de contingència tenen aquestes forces davant dels dictàmens clars de guerra i austeritat emesos des del centre de poder de la burgesia? Hi ha algun pla realista? El que intuïm és que aquest intent d'actualitzar el programa de reforma, en tot cas, podria servir per sobreviure en termes electorals, mantenir certs espais polítics o certs àmbits de quadres alliberats, però en cap cas podria ser un mur consistent davant de l'ofensiva de la burgesia o pel manteniment de les condicions de vida de la classe treballadora. En aquest sentit, i ja acabant la meva intervenció, el que m'agradaria destacar és potser una tendència de fons que ve derivada d'aquesta debilitat estructural que han tingut les esquerres per afrontar el panorama de crisi passat i el que s'obre ara, que és el fet que un sentit comú dèbil necessàriament deixa pas a un sentit comú de tall més reaccionari. Tots aquests partits d'esquerres que han estat salvant la papeleta, atiant el xantatge del mal menor, en certa manera, amb la seva acció de govern, el que estan fent és donar, d'alguna manera, benzina a un sentit comú que es va obrint pas en termes més d'un nou feixisme de base cultural que s'escampa capil·larment entre diferents capes de la població. Allà està una de les principals forces que estan en capacitat, d'alguna manera, de transformar l'existent. La nostra perspectiva és que l'alternativa consistent per confrontar aquesta tendència no està tant en aquesta acció de govern dels partits d'esquerres parlamentaris, sinó en la possibilitat d'actualitzar la política comunista que hi ha sobrepàs entre sectors de la joventut proletària, entre minories militants i fins i tot entre alguns sectors dels més exclosos i depauperats de la classe treballadora. En resum, per si ho he entès, és a dir, el fet que les forces polítiques d'esquerra estiguin jugant la carta un altre cop, una carta que s'ha demostrat impotent, com és la de fer a pol democràtic d'una Unió Europea que es podria canviar, el que està fent és que després, per sota, s'estiguin aplicant tot un seguit de polítiques que clarament van en detriment de les condicions de vida de la classe treballadora, i tot això en nom d'una estratègia que ja s'ha demostrat nefasta. Més o menys anirem per aquí. Perfecte, doncs passem a la segona pregunta. Notícia de El País de 6 de febrer del 2024. Titular: El gobierno aprueba la subida del salario mínimo interprofesional a 1.134 euros, efectivament. Bàsicament el que ens ve a dir és que es culmina una pujada del salari mínim des del 2018 de 54% d'increment, i en declaracions de la vicepresidenta Yolanda Díaz: hoy España es un país mejor, damos un paso decidido en la lucha contra la precariedad. Realment aquesta mesura millora les condicions de vida de la classe treballadora, Mireia? Clar, aquesta és interessant perquè, evidentment, dit així, sembla una cosa molt positiva i, de fet, és la medalleta que Sumar més es planta amb orgull, però sí que és cert que si ens posem a parlar de salaris reals, és a dir, dels salaris tenint en compte la inflació, el poder adquisitiu al final, doncs resulta que els salaris reals estan baixant a l'estat espanyol des del 2017, al mitjà. Pel que fa al mínim, sí que va tenir una pujada important al 2018, però des del 2020, tot i que cada any ens mostren el numeret de que ha pujat una mica més, realment el salari mínim real també està baixant. El 2022 el salari mitjà real va baixar el 5,3% i el 2023 el 2,6%, que són davallades bastant grans.
I a més també s'ha de tenir en compte que aquesta mesura, o sigui, un salari mínim interprofessional, després no és el mínim efectiu per grans capes de la classe treballadora que o no tenen contractes formals o tenen contractes però no de tantes hores com realment treballen. I és una mica el que passa amb altres mesures que també aplica la socialdemocràcia, com la de la reducció de la jornada laboral, que ha sigut un dels cavalls de batalla també de partits que ara estan integrats en Sumar, que va començar sent com una mesura o sigui, es parlava de la promesa dels 4 dies a la setmana, és a dir, que serien 32 hores, i ara ja anem perquè la promesa és de 37 hores i mitja al 2025, perquè calen 2 anys per fer una baixada com aquesta. I, a més, patronal i sindicats han pactat que aquesta mesura s'apliqui de manera no setmanal, sinó anual. És a dir, que al final la cosa queda en que ens donen algun dia més de festa a l'any. I clar, això fa que ens preguntem, però què passa? Que és que la socialdemocràcia no vol complir les promeses electorals que fa. I clar, la qüestió és que no vulgui, o ho pot voler o no, però la qüestió és que no pot complir aquestes promeses perquè hi ha una causa estructural que ho impedeix, que està en la crisi capitalista. I una mica recuperant el que deia el Collitz a la primera part del programa, si estem en una situació actual on la contratendència que el capital ha d'aplicar és aquesta ofensiva contra la classe treballadora i no hi ha una força organitzada que pugui respondre i que pugui torçar el braç als capitalistes, doncs evidentment el que ens trobarem és aquest tipus de promeses truncades que acaben sent fum. I amb altres mesures que també se n'ha parlat bastant però que tampoc arriben, com són més d'una socialdemocràcia més radical, que no arriben a implementar-se, com la de la renda bàsica universal, és aquesta renda que s'assigna de manera incondicional i universal a tots els ciutadans d'un territori, la mateixa quantia per tothom, i és una proposta que pren força entre la socialdemocràcia radical en un context on cada vegada és més difícil accedir a un treball estable i, per tant, és normal aquesta cerca com de mesures que ens permetin tenir una certa independència del treball assalariat. Però el problema, té diversos problemes. Un és la inviabilitat per les mateixes qüestions que estàvem dient. D'una banda, s'ha de tenir en compte que d'alguna manera la renda bàsica universal ja existeix en forma de salari indirecte a serveis públics i el que s'estaria proposant doncs és un augment de la despesa en aquest sentit, just en un context on el que està passant és tot el contrari, retallada d'aquesta despesa en un context de crisi, de deute. Llavors, l'única manera de fer aquest augment de la despesa seria en detriment del guany dels capitalistes i per això cal una força organitzada capaç de forçar-ho. Però si existira aquesta força organitzada, doncs potser no voldria dedicar-se a aconseguir una renda de misèria per la població, sinó que voldria augmentar el control sobre els processos socials per posar-los a disposició de les necessitats humanes. Molt bé. Doncs us poso ara la següent notícia a televisió. Aviam què us sembla. Amalgama de pancartes a la plaça Sant Jaume. Tot i que la convocatòria era per la vaga d'educació, també s'hi han sumat molts professionals sanitaris convocats per la intersindical que donava suport als 2 col·lectius del sector públic. La votació! No és explicació! Durant el recorregut s'han cridat consignes contra el govern i exigint sobretot que es reverteixin les retallades, que s'augmenti la inversió i que es compleixi, per exemple, el decret de l'escola inclusiva. Comporta tenir nens amb moltes dificultats, de necessitats educatives especials i que no tenim prou gent, sobretot recursos humans. I tot recau en el tutor i en el centre que fem mans i mànigues per repartir les hores que tenim. És una lluita llarga i sabem que no ho farem en una manifestació més, en necessitarem més. Nosaltres el que demanem és que s'apliqui el 6% que demana la llei d'educació i, per tant, que treballem en unes condicions adequades per al nostre alumnat. Primera jornada de vaga d'aquest curs i pel que ens diuen els docents mobilitzats, possiblement les protestes no acabaran aquí. No es refien de la veu del departament i diuen que tornaran a sortir al carrer si cal. Creiem que fa falta molta més mobilització i si així els companys i companyes que decideixen quedar-se a casa surten als carrers, doncs endavant. He de fer força, perquè ens variant d'escoltin tothom, i que els serveis públics tiren endavant. I a més és l'eina que tenim, no podem fer gaire més, llavors la manera de reivindicar és anar al carrer i protestar. Fer vaga i també fer sentir la seva veu a les portes del Parlament on ha acabat la manifestació. La presidenta suspesa, Laura Borràs, ho ha volgut comprovar en primera persona, però s'ha emportat una sorollosa xiulada.
Mireia Segú-Soliva, TV3, Barcelona. Albert, què t'ha semblat? Aquesta mena de notícies, òbviament, es refereixen a un àmbit que és d'un coneixement, jo crec, general inqüestionable, que és que una de les formes més dinàmiques o més fortes que ha agafat tot aquest cicle de protestes contra l'austeritat imposada des de Brussel·les ha estat tot el cicle de lluites contra el desmantellament o les retallades en els serveis públics. En vistes que l'austeritat no només va venir per quedar-se, sinó que s'agreujarà, en base al que havíem exposat abans, és important poder fer, dotar d'una perspectiva o alguna mena de balanç del recorregut que han tingut aquestes lluites i del que poden tenir a partir d'ara. Vagi per davant que la perspectiva de fons de la que parteixo és que són lluites liderades per la classe treballadora i que cap dels balanços crítics que pugui fer resta dignitat a tota aquella gent que s'ha trencat la cara per defensar les seves condicions de vida. Però això no pot treure que una posició afinada i, diguem-ne, honesta sigui necessària per poder veure com es rellancen cicles de lluita consistents partint d'aquí. El primer dels balanços que faria en aquest sentit és que aquests moviments socials, aquestes protestes, segurament per el seu caràcter moltes vegades espontani, sectorial, de demanda concreta, han estat molt funcionals al joc parlamentari dels partits d'esquerres i aquest sentit comú dèbil de fons del que parlaven, que entenia que un estat fort era el garant del manteniment d'aquests serveis públics. El segon balanç que faria és que justament aquest plantejament, diguem-ne, estratègic no s'ha vist no ha vist uns resultats d'una defensa efectiva de les condicions per les quals es lluitava. El panorama que ens trobem davant ha estat això, un desmantellament continu i tendencial dels serveis públics que s'ha traduït justament cap a una, diguem-ne, comencem a veure com es configura un sistema social, un sistema dual en el qual hi hauria uns serveis de luxe per rics i uns serveis de misèria per pobres, per la classe treballadora, molt marcats per un control burocràtic sobre aquests i per una confrontació i un xantatge cada cop més gran cap als sectors de treballadors en lluita per part de l'Estat. Partint d'aquí, jo crec que la posició coherent des de la perspectiva comunista que intentem posar sobre la taula no és en cap cas aïllar-nos d'aquests sectors en lluita, sinó que vindria a ser més aviat una participació que porti una sèrie de premisses estratègiques que ajudin a obrir aquell debat que per nosaltres enfocaria l'horitzó d'aquestes lluites cap a una estratègia que pugui d'alguna manera ser efectiva en la defensa o la millora, l'expansió de les nostres condicions de vida. Què vull dir amb això? Que en tots aquells elements que estan presents en les lluites per serveis públics on s'hi disputa la universalitat del servei i la seva gratuïtat i brillen d'alguna manera, si em permeteu l'expressió, espurnes de comunisme, espurnes de comunisme o d'allò que al·ludeix a la possibilitat d'establir una alternativa política per a la classe treballadora on hi hagi un control estratègic sobre aquells àmbits socials rellevants per a la reproducció de la societat, com poden ser la sanitat o l'educació. Què vull dir amb tot això? Que d'alguna manera em dona entrada a posar sobre la taula algunes línies programàtiques que tindrien una mica la funció d'obrir aquesta discussió en aquests àmbits de lluita per no estar simplement seguint una altra vegada la lògica política fent de cotxe escombra a la dinàmica electoral dels partits d'esquerra en les lluites que estan establint els treballadors i usuaris en aquests àmbits. Per mi, aquestes línies són 4. El primer seria que tota demanda tendeixi a superar la divisió entre treballadors i usuaris, és a dir, que posi el focus no només en les millores salarials, sinó en un augment de la qualitat assistencial per una banda, però per l'altra, i també molt important, en un augment del control sobre aquests àmbits dels sectors de treballadors i les comunitats d'usuaris, un control que pugui contraposar-se a l'Estat i a les burocràcies tècniques que d'alguna manera en la immediatesa en els processos de lluita i de vaga que hem pogut veure ja han exercit un seguit de xantatges que limiten la profunditat o l'efectivitat d'aquestes lluites. En segon lloc, caldria tenir en compte que tota reivindicació trenqui les divisions corporatives internes entre els diferents sectors de treballadors implicats en
als serveis públics, que superi les divisions entre treballadors qualificats, no qualificats, aquells que tinguin una relació formal amb el centre de treball, aquells que no. En tercer lloc, i lligant una mica amb els anteriors 2 punts, tenir clar que tota demanda i tot procés de lluita tingui una orientació clara del model. Clar, en certa manera, això ja s'ha donat així en el cicle que hem vist fins ara. La qüestió és afinar bé quin model. La lògica que nosaltres proposem, coherent amb els 2 primers punts programàtics, és una lògica socialista que pugui, d'alguna manera, accentuar fins a les seves últimes conseqüències aquells elements de gratuïtat i universalitat que estan presents ja en tota la qüestió dels serveis públics. L'últim punt programàtic, el quart, seria la socialització tant de l'àmbit privat i públic, és a dir, el fet de que tota la infraestructura tècnica, logística, tots els recursos poguessin redirigir-se a la construcció d'aquesta alternativa sota el control dels treballadors que pugui fer tant de barrera a l'ofensiva, diguem-ne, d'austeritat com al retrocés en les condicions de vida a la classe treballadora. Clar, això que dius amplia el ventall de possibilitats del que, per exemple, comentava una treballadora que sortia en la notícia de el que hem de fer és sortir al carrer, protestar i demanar millores, no? No sé, diguem-ne, què podríem nosaltres oferir a aquest conjunt de treballadors com a alternativa política a tot un seguit de postures o intentones que ens han sortit malament, no?, del darrer cicle polític. No sé, Mireia, si tens alguna cosa... Clar, o sigui, aquí jo crec que hem de partir de tota la lectura que hem estat fent durant la taula, en què hem vist que tots els agents de l'espectre polític burgès, des de la dreta fins a l'esquerra, estan d'acord en l'essencial, estan d'acord en que l'únic que es pot fer és allò que ja estan fent, que és una ofensiva contra la classe treballadora, una ofensiva contra el salari, contra els serveis públics i, en paral·lel, un reforçament autoritari dels estats per poder mantenir l'ordre en una situació com aquesta. Llavors, mentrestant, la socialdemocràcia ens estarà venent que l'única opció realista és el que ells defensen, el seu programa de mínims. Però què passa? Que quan aquest programa de mínims es porta a la realitat, doncs veiem que ni tan sols els mínims eren realitzables, ni tan sols això era assolible, realment és només fum i molles. La socialdemocràcia s'està somrient mentre caiem al buit, mentre sonen tambors de guerra a Europa, mentre el planeta s'esgota. I tot això és perquè dèiem que l'opció socialdemòcrata al final és una opció que depèn del guany capitalista, o sigui, és una opció de redistribució de la riquesa, però per redistribuir la riquesa aquesta ha d'existir. I perquè existeixi, primer els capitalistes, en el mode de producció capitalista, han d'invertir, ha d'haver inversió. I perquè hi hagi inversió, la taxa de guany ha de ser suficientment atractiva. Però veiem que la tendència ineludible del capitalisme en la seva fase crítica és que la taxa de guany no és suficientment atractiva o tendeix a no ser-ho. Llavors, és en aquest escenari que plantegem aquesta alternativa que tu comentaves, que ha de ser una alternativa total, que no es pot limitar a la distribució, sinó que ha de fer front a les dues grans esferes de la societat, que són la producció i la distribució. És a dir, que no ens podem limitar a ser hostatges del guany, a ser hostatges d'una producció feta a la manera capitalista basada en l'explotació del treball, sinó que hem de prendre el control d'aquesta producció per poder donar-li una forma socialista, és a dir, per poder posar-la, fer-la planificada democràticament i posar-la al servei de les necessitats humanes. Això ve a ser el programa històric del comunisme, actualitzat en el moment actual, i és el que diem alternativa socialista. Clar, això, què cal per poder fer això? Doncs cal una força organitzada de la classe treballadora que sigui conforme a aquests objectius, és a dir, que tingui les capacitats tècniques, polítiques, socials de prendre el control d'aquests àmbits. I això en què es tradueix en l'aquí i ara? És a dir, què és el que hem de fer en un escenari de fragmentació on el que veiem són diferents fronts de lluita que semblen aïllats entre ells, no? Veiem mobilitzacions pels serveis públics, veiem sindicats d'habitatge, veiem assemblees de barri contra el masclisme. Però clar, si participem en un d'aquests espais, què és el que estem fent? No? Estem aturant uns retrocessos, estem responent a uns casos individuals, però com estem contribuint a això que diem, no? A aquesta alternativa socialista.
Doncs aquí és on l'estratègia socialista s'ha de concretar en una tàctica adequada a aquesta conjuntura que vivim. I ha d'aconseguir que aquests fronts de lluita que deia, estiguin subordinats a l'objectiu general de construir aquesta força que pugui prendre el control de la producció i distribució. És a dir, que ara ja no estem aturant un desnonament o responent a una agressió masclista o mobilitzant-nos pels serveis públics simplement per respondre a aquestes situacions individuals, sinó que ho fem de tal manera que ens permeti acumular forces per construir aquest poder de classe organitzat. És a dir, que cada front ha de ser un bastió per l'expansió, però també pel desplegament del programa comunista. Això significa que en aquest moment d'assentar les bases del socialisme, és a dir, de construir aquesta força organitzada, quan estem organitzant el desplegament polític de la classe treballadora, ja alhora estem fent el que ara en aquest moment és començar a produir d'acord amb les necessitats humanes. I en aquest procés la clau de volta ha de ser que la conjuntura de crisi és el que fonamenta políticament la rearticulació històrica del comunisme. Per tant, com a repte immediat, hem d'obrir un nou cicle mobilitzador que aquesta vegada sigui capaç d'aprofitar la crisi com una oportunitat, que intensifiqui la crisi política que ha d'estar vivint la burgesia davant d'aquesta situació i que d'aquesta manera ens permeti crear la força organitzada que podrà realitzar el socialisme. Aquesta és l'única opció realista, l'única opció viable i racional per sortir de la roda destructiva en la que ha entrat el capitalisme. Llavors, ara l'únic que ens queda és arremangar-nos. Molt interessant tot el que heu anat comentant. Se'ns ha acabat el temps. Ho deixem aquí. Moltes gràcies, Mireia Appel, per participar a 72 dies. Fins la propera. Gràcies a vosaltres. La certesa de la victòria final de la revolució proletària no té garantia material. La seva garantia no pot trobar-se ni aconseguir-se més que a través de l'acció, de la revolució mateixa, mitjançant la vida i l'amor per la revolució. No hi pot haver marxistes en el sentit de l'objectivitat del laboratori, de la mateixa manera que tampoc pot haver seguretat de la victòria de la revolució mundial amb la garantia d'unes lleis naturals. L'anomenada fe religiosa no és en aquest cas sinó certesa metòdica sobre el fet que, tot i les derrotes i retirades momentànies, el procés històric segueix el seu camí fins al final en els nostres actes i pels nostres actes. Amb aquestes paraules, Lukács es distanciava, per una banda, de l'escepticisme pel que fa al necessari final del capitalisme i, per altra, de l'optimisme ingenu d'aquells que assisteixen a la història com a espectadors d'una successió mecànica d'etapes que ens portaria irremissiblement al socialisme. Deia Gramsci que l'únic entusiasme que ens podem permetre als revolucionaris és el que va acompanyat d'una laboriositat intel·ligent. Seguint a Lukács, la consciència de classe del proletariat correspon a la revelació de l'essència del capitalisme, és a dir, del seu caràcter finit. El proletariat supera així l'enfocament obstinat en la superficialitat de les múltiples crisis i els seus corresponents adjectius. Tot i això, també afirmava que és en les crisis quan el proletariat té més a mà una comprensió del procés històric, que és també una comprensió del seu paper en l'esfondrament del capitalisme. Ell és qui pot salvar la humanitat de la catàstrofe. L'agudització de la desfeta al capitalisme fa copsable aquesta desfeta i, per tant, la crisi històrica es trastoca en fonament polític de la revolució socialista. És en aquest sentit que la burgesia crea els seus propis enterraments. Ho deixem aquí. Tornarem abans de 72 dies si cap contratemps ens fa ser més útils d'altres maneres. Fins aviat.